de un hombre que se enamora de una estàtua i luego la derrumban y él se mata. És molt tràgica. Sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, no ens podem deixar. Els altres temes, les altres cançons que s'inclouen dintre d'aquesta maqueta que esteu a punt de presentar, també s'entren en temes tan tràgics, apassionats i amb amors pel mig que al final potser resulten... No, tanto como este no. O sea, está la sombra de mi corazón que se habla cuando te arropas en la cama y piensas en tu novia, en tu amor secreto, ¿no? Uh-huh. O en tu amor platónico. Por ejemplo, tú puede ser. Por ejemplo, yo me ha tocado, claro, estoy aquí. Nada, ¿quién iba a ser? Está... David, continuem i reprenem el fil amb la temàtica i amb els temes que centren aquesta maqueta que esteu a punt de centrar, de presentar. M'heu parlat del tema de l'amor, del tema, un altre tema d'amor també, una cançó. N'hi ha un tercer que deies que... Que, bueno, de Flores Negras se habla cuando después de la guerra, la destrucción mutuamente entre razas. Sí. Dice una parte, raza blanca, hombres de color, raza humana en extinción, ¿no? Que como sigamos así, ni habrá raza blanca ni raza negra. O sea, nada. Y es un poco lo que quiere referir. Es decir, es una mica de crida a la multicultura. De crítica. Es una crítica a la guerra, ¿no? A lo que pasa, a lo que está pasando. Perquè la cançó vosaltres la utilitzeu també com a eina de comunicació per transmetre alguna cosa al públic? En segon que caso, sí. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos i per haver fet aquesta fantàstica actuació a TVT. Ara el que farem és una petita pausa per la publicitat. Però sabeu què? Ens ho hem repensat millor i el que fem és presentar...